Són nens que participen al torneig de futbol que se celebra aquests dies a Santa Ponça. S'allotgen en un dels hotels que col·laboren amb el certamen. A recepció ens diuen que aquest esdeveniment els garanteix obrir amb l'establiment ple. El 80% de les habitacions estan ocupades pels nens del torneig i els seus familiars. Pernotacions diaris, val? Això la setmana va entre 9 i 10.000 pernotacions en 5 dies. Això és el que tenim controlat, perquè després hi ha altres pares que van per altres llocs, val? No venen el que és en l'organització, sota els que nosaltres posam. Els organitzadors diuen que les famílies que venen al torneig generen una despesa de 150.000 euros a la zona. La majoria aprofita aquestes jornades per fer turisme a l'illa. Anem a Palma a veure algun monument. Las cuevas del Drau o algo de esto, sí. Hem vingut tota la família i totes les famílies de l'equip, tots junts a uns apartaments per fer pinya, i la veritat que turisme ara en fem pel futbol. Una mica de turisme, sí. Anar a Palma, mirar una mica les muntanyes, donar una volta. Entre els participants hi ha gent de la península i d'altres 5 països europeus. Aquest grup acaba d'arribar d'Àustria. Diuen que el fet que la cita sigui a Mallorca és un bon reclam per a ells. Mallorca és una gran destinació per a les vacances. Els nens venen amb els pares, els germans i les germanes. Tothom està gaudint. Tots aquests grups queden a Santa Ponça fins al pròxim diumenge, demanant dues coses: que guanyin els seus equips i que continuï el bon temps.